Famílies, alumnes, educadors, amics i amigues del Joan 23. Estem a punt d'acabar un nou curs escolar. Un curs que està lluny del que es coneix com a normalitat. Un curs complex, en tots els sentits, però que gràcies a la bona resposta de tots, educadors, alumnes i famílies, hem superat amb escreix. Qui ens ho hagués dit a principi de curs? Que malgrat les dificultats i entrebancs, els nostres nens i nenes, nois i noies, haguessin pogut seguir les classes amb regularitat i el seu entorn d'aprenentatge s'hagués vist afectat el menys possible. De fet, així està. Davant d'una pandèmia mundial, on el paper de l'educació l'any passat es va veure copsat per la virtualitat i un perillós viatge cap a la individualitat, com a escola i institució no ens quedava una altra que buscar oportunitats als nens i nenes i jovent per evitar aïllar els més vulnerables i fer menys palesa les desigualtats entre els més joves. Tenir les escoles obertes dona sentit de rutina, aporta normalitat, coneixements i habilitats per al seu desenvolupament personal. Aquest temps ens ha permès superar la desigualtat de recursos, les possibilitats de cada llar i de cada entorn familiar, però també ens ha permès entendre, ara més que mai, que l'entorn de la virtualitat és necessari per a un aprenentatge de qualitat. Perquè la pregunta no és tecnologia sí o no, sinó amb quina finalitat. En els estudis postobligatoris hem celebrat poder disposar d'una eina tan essencial com és la internet. Si aquesta pandèmia ens hagués sobrevingut 30 anys abans, no sé pas com ens n'haguéssim sortit. El model híbrid i semipresencial del batxillerat i l'FP ha estat fonamental perquè els nois i noies poguessin seguir les classes de forma sincrònica i sincrònica, amb regularitat, i també sovintejant els casos en què hem hagut de confinar grups aula, quan s'han produït casos positius. El treball online ha estat cabdal a tots els cursos. Per això és tan important seguir anant tots alhora, família, alumnes, educadors i escola. L'èxit que les aules hagin estat obertes és d'agrair a tots. Gràcies al treball col·laboratiu i d'equip que hem sabut construir entre tots. Els grups bombolla han previngut els contagis, però alhora també és cert que han restringit el fet que els alumnes de diferents grups aula gaudissin d'activitats conjuntes i enriquidores que abans feien. Ens queda esperar i veure com iniciarem el curs vinent. La continuïtat de la situació de crisi sanitària possiblement farà necessària l'aplicació continuada de certes mesures, però potser el curs comenci una mica diferent d'aquest. Novament, procurarem iniciar el curs 2021-2022 amb les màximes garanties. L'escola ha de seguir sent un entorn segur on l'activitat educativa es pugui dur a terme d'una manera responsable, còmoda i confortable. A hores d'ara, sabem que encara estarem en grups bombolla, el que organitzativament se'n diu grups de convivència estable, per garantir l'estanqueïtat dels grups, i entrades i sortides per diferents indrets de l'escola, de manera esglaonada, per evitar les barreges. Però ja no prendrem la temperatura als alumnes. Podrem fer grups més heterogenis pel que respecta a les matèries optatives, encara que guardant la distància entre els grups, i qui sap si a inici del proper curs es vacunarà els nostres alumnes. Aquesta seria una passa molt important per enfocar-nos cap a la tan desitjada normalitat. Portem 2 cursos en què aquesta pandèmia ens ha obligat a suspendre les sortides escolars, les colònies, els viatges i les estades internacionals i els actes massius dels comiats. Esperem que l'any vinent puguem reprendre'ls amb més ganes que mai perquè totes aquestes activitats formen part de l'aprenentatge i creixement dels nostres alumnes. També, a l'espera de les matrícules, us informo que les inscripcions a l'escola han anat molt bé. Estem molt contents amb la fidelització del nostre alumnat i amb la bona rebuda de que segueix gaudint la nostra escola gràcies a la professionalitat i acompanyament dels mestres i professors i a les bones valoracions que feu les famílies. Les proves competencials externes de 6è de l'ENEI i de quart d'ESO s'han continuat fent a l'escola sense cap interferència i les proves PAU de segon de batxillerat també varen tenir lloc la setmana passada dins d'un desplegament organitzatiu majúscul per poder conjugar classes, exàmens, juntes, presentacions de final de curs. No mentiré si dic que ha estat un any molt dur per tothom, famílies, alumnes i educadors. Tothom s'ha esforçat molt i s'hi ha deixat la pell perquè tot funcionés, i així ha estat. N'hem sortit prou airosos. Segur que davant d'aquest repte hi ha un bon aprenentatge a fer, però el que és cert
és que el millor està encara per venir. Ara toca descansar. Ens ho hem guanyat tots. Molt bon i merescut estiu a tothom.